Busos elèctrics és una sortida professional segura per a molts estudiants. Per establir lligams entre el sector i els alumnes, ahir es va celebrar una jornada al pati dels Salesians de Sarrià. Es van exposar 6 autobusos i 2 camions, la majoria elèctrics. Durant tot el matí hi van passar 400 alumnes d'escoles de formació professional de la ciutat, sobretot d'automoció, per conèixer les sortides professionals entorn als autobusos elèctrics. Un sector amb demanda de mecànics d'automòbils, electricistes, tècnics de sistemes informàtics o administratius de taller, entre d'altres. Interessa a les escoles d'FP que estan cursant automoció i interessa a les empreses, perquè d'alguna manera es tracta d'un mercat nou, no? D'unes característiques noves. Hace falta personal cualificado especializado para la electromovilidad en el sector industrial y sobre todo en los vehículos para transporte de pasajeros.